ja saps on estem, i allà, apartem-nos i ho sabran. Ai, ai, que no puc, ai, la cara. A la Sènia. Bona tarda, bona tarda. Bona tarda. És aquí? Aquí, aquí, ja, ja. Comencem. Dani, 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 Dani. Dani, que no toque res. Caca, caca, home. Tres cops. Perdona, perdona, podeu parar un moment? No sé on. Com que estem gravant i heu de sortir tots, me diuen des de direcció que si podeu col·locar-vos aquells omplint aquell espai buit i aquells d'allà una mica més apretats. Així. Com te dius? Perdó. Un aplaudiment per a Gerard, que és molt amable. Nervioses? Peret, me tapes els xiquets, Peret. Baixa una mica, que em tapes els xiquets. Espera, és que ningú em fa cas. Que més simió que ell, poca cosa allà, no? Home, Peret. Regidor. I com es diu aquesta, banda? Això és l'agrupació musical Seneca, són canates de compadres que van celebrar el Senat, i és molt important. Sisplau, silenci, que no sento el director, gràcies. Director, director, pots cridar una mica més? Més crida. Ara, ara, baixem una miqueta. No, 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 que tu crides més. Este home és molt famós, perquè mira, tots estos xiquets i xiquetes li fan cas i mira que bonic el fan. I jove, és jove, és molt jove. Sí, sí. Grava, nen. Joder. Si sents veus, és direcció que ens dona indicacions, però ara no farem cas. Pues, explica'mos algo útil. Algo útil. És molt important la gent que vindrà. I si la gent que vindrà és així d'animada i en aquestes ganes, doncs la veritat és que mos espero molt que estarà les bandes de ja. Però si ve més gent no hi cabran. Això sí, haurem de tirar la cap al costat. Sí, sí, cabrem. Ja. Vale. Semos el futuro, nen. Bueno, uns més cap. Que jo també, tio.